Fa uns mesos enrere, quan vaig llançar aquella iniciativa del videoblog, em vaig comprometre que quan estiguéssim una mica més entrenats, ensinistrats en el funcionament de tot plegat, intentaria que això fos més interactiu, no només a través de rebre correus electrònics en resposta a coses que jo deia en el meu blog, en el meu videoblog, sinó que la gent pogués, diguem-ne, adreçar-se directament, en aquest cas a mi, a través del mateix sistema, a través del mateix videoblog. I això precisament ja ho hem encetat, ho hem començat a fer funcionar, no? Jo n'estic content perquè tot plegat la iniciativa la vam llançar a principis de novembre de l'any passat, hem tingut tot el trasbals i tot el batibull de les eleccions espanyoles, ara enfoquem ja més definitivament l'etapa que estem encetant i a partir d'aquí posem en funcionament aquest instrument que jo espero que serà útil. Per mi segur que ho serà i espero que també ho sigui per tota aquella gent que estan avasats a estar dintre de la xarxa, en els videoblogs, etc., i que volen tenir aquesta relació més interactiva, més de tu a tu, més en directe, en aquest cas amb el que jo pugui representar. Per tant, anem a veure la primera experiència en aquest sentit, no? Tot just ho acabem d'encetar, però ja tenim un parell de persones que s'han adreçat a nosaltres. La primera es diu Mercè i simplement anem a escoltar a veure què ens diu la Mercè i quin és el plantejament que ens fa. Com que últimament el tema d'actualitat tots sabem quin és, no? Pactes a Madrid. A mi m'agradaria saber què hem de fer a Madrid, si hem de pactar o no hem de pactar. Bé, la Mercè diu això, no? Què hem de fer a Madrid? Hem de pactar o no hem de pactar? Jo crec que la resposta sobre el que hem de fer és molt clara. Nosaltres, com a Convergència i Unió, com a formació política catalanista, ens hem presentat a les eleccions espanyoles amb un programa molt clar, que és un programa que té una prioritat que es diu Catalunya i que es diu els catalans, que vol dir finançament, que vol dir infraestructures, que vol dir compliment íntegre de l'Estatut, que vol dir un model d'educació adaptat a les necessitats catalanes, que vol dir una gestió de la immigració estrangera que la puguem assimilar, que la puguem, diguem-ne, integrar en aquesta societat nostra sense perdre la nostra personalitat i la nostra identitat, sinó exactament al revés. Tot això, no? La publicació de les balances fiscals, aquest és el nostre programa. Per tant, què hem d'anar a fer a Madrid? Doncs a defensar això. Nosaltres hem de defensar això, hem de defensar un país i un programa i un projecte de país, no? Que això una vegada exigeix pactar alguna cosa, doncs es pacta sense cap mena de complex. Que alguna vegada exigeix dir que no, doncs es diu que no, i no passa res, no? Crec que la funció de Convergència i Unió fonamentalment és aquesta, de manera clara, de manera transparent, de manera directa, defensar el programa, que és el nostre contracte amb la gent de Catalunya, i a partir d'aquí fer-ho d'una manera natural i d'una manera desacomplexada. No cal anar allà a gesticular i a fer coses, diguem-ne, simplement de cara a la galeria, que al final després acaben sent contraproduents. Tampoc hem d'anar allà acovardits i espantats, perquè al final tampoc hi hem d'anar a perdre res, al revés, hem d'anar allà simplement a defensar el que és nostre, a defensar el nostre país, a defensar la gent del nostre país i, òbviament, el programa i el projecte de Convergència i Unió. Bé, en Rubén és una altra persona que s'ha adreçat a nosaltres a través del videoblog. Anem a escoltar a veure què ens diu. Hola, Artur. Jo voldria saber quina és la postura que hem d'adoptar amb el Partit Popular, perquè a les darreres eleccions hem perdut un gruix important de votants perquè no tenien confiança en que no pactaríem amb ells. Però després, quan anem al notari per dir que no ho farem pas, se'ns tira tothom a sobre. Quina és la postura que hem d'adoptar amb el Partit Popular? Bé, jo crec que l'exposició d'en Rubén està molt ben enfocada, no? En el sentit de dir, escolta'm, quan deixem clar que no hi pactarem, se'ns tiren a sobre. I quan no ho diem amb la mateixa claredat, introduïm algun dubte, no? De tota manera, jo crec que la gent que recordarà com vam fer aquesta última campanya electoral saben una cosa, i és que el nostre candidat, en Duran, va dir molt clarament el que faríem. Va dir, nosaltres no donarem suport en el que perdi les eleccions a Espanya. Perquè, home, si defensem que ha de governar la llista més votada a Catalunya, després no podem defensar el criteri contrari en un altre lloc, no? Per tant, no pactarem amb el que perdi les eleccions. Ara també va dir una altra cosa. Va dir, amb el que guanyi no necessàriament hi hem de pactar, no necessàriament li hem de donar suport. I per tant, si hagués guanyat el PP, no necessàriament li hauríem donat suport. I menys amb un partit que fa molt temps que està actuant d'una manera diguem-ne bastant hostil, o molt hostil fins i tot, cap a Catalunya i cap al nostre projecte de país, no? Això vol dir que no es pot fer absolutament res amb el Partit Popular? Home, això tampoc, perquè en democràcia s'ha de poder parlar amb tothom. Estem en un país civilitzat, estem en un estat democràtic i, per tant, parlar s'ha de poder parlar i dialogar s'ha de poder
dialogar, allò que moltes vegades s'ha dit, no? Parlant la gent potser s'entén, potser, no sempre, però potser s'entén, no? Doncs amb el PP també hem de procurar el mateix. Ara hem de veure si aquest PP que sembla doncs, que està canviant coses, si realment les acaba canviant o no, és el que jo desitjaria, i que tinguem una direcció del PP a nivell espanyol i també a nivell català, però sobretot a nivell espanyol, que tingui una relació amb Catalunya doncs, molt més normal i molt més correcta. No? Per tant, com a filosofia general, amb el PP doncs, hem de posar unes línies vermelles a través de les quals, si es passen aquestes línies vermelles, doncs la col·laboració no es pot fer en profunditat ni molt menys. Aquestes línies vermelles volen dir doncs, que s'ha de respectar Catalunya, que no es pot utilitzar Catalunya com a moneda de canvi pel joc polític i electoralista i partidista a Espanya, que s'han de respectar els projectes que surten de Catalunya, que s'ha de respectar la llengua catalana, que s'ha de respectar la identitat i la personalitat d'un poble que porta 1000 anys construint aquesta identitat i que avui per avui encara la manté, i que a més és un poble que té aspiracions de futur i que té anhels de llibertat. Això no es pot anar en contra d'això. Aquí hi ha unes línies vermelles, no? Però el que hem de procurar també, si podem, és que el PP doncs, actuï d'una manera diferent i per tant més amable i més constructiva respecte a Catalunya i el que nosaltres representem.